Aquest vídeo ofereix ajuda als recurrents per omplir el formulari web per a respondre a un requeriment d'esmena de la documentació aportada en ocasió de la interposició d'un recurs o reclamació davant del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. Recordeu que podeu visualitzar el formulari en anglès, espanyol, occità i català. En primer lloc, introduïu el número d'expedient que apareix en el correu electrònic que heu rebut, així com el NIF del recurrent. Després, premeu sobre el botó Acceptar. Accedireu a un segon formulari on podreu informar les observacions que considereu pertinents. A continuació, afegiu la documentació necessària prement sobre el botó Seleccionar fitxer. Podreu comprovar que els fitxers que adjunteu s'inclouen en aquest llistat. També podeu afegir fitxers arrossegant-los dins del requadre. Podeu comprovar els fitxers que heu pujat prement a descarregar o eliminar-los fent clic a la paperera. Una vegada hagueu finalitzat d'adjuntar la documentació, podeu enviar el formulari prement sobre el botó Desar i enviar. Abans d'enviar el fitxer, se us demanarà que confirmeu l'enviament, ja que a partir d'aquest moment no podreu modificar el formulari. En prémer sobre el botó Acceptar, el formulari haurà quedat enviat i podreu consultar l'expedient del recurs o reclamació.